Neo. Pell de dinosaure impresa a la roca. El jaciment paleontològic de Fumanya, al Berguedà, és molt conegut perquè s'hi ha trobat gran quantitat de petjades de dinosaure fossilitzades. Allà, investigadors de la Universitat Autònoma de Barcelona i de l'Institut Català de Paleontologia han descobert recentment unes marques molt peculiars a la roca. Corresponen al relleu de la pell d'un dinosaure que va quedar impresa en repenjar-se en el fang fa uns 66 milions d'anys. Gairebé per casualitat, un grup de geòlegs de la UAB va trobar les marques mentre duia a terme un estudi de les roques de la zona. Una companya del departament em va demanar que l'acompanyés a una campanya de camp, ja que jo coneixia la zona, ja que l'he estat treballant durant aquests anys. I durant aquesta campanya, buscant uns estrats de roca sedimentària, va ser quan de sobte vaig veure unes marques impreses a la roca que em van cridar l'atenció de que podien ser alguna cosa important. El dinosaure va deixar-les just abans de la gran extinció que va acabar amb aquests animals, en el període que es coneix com a Cretaci Superior. Les marques han arribat als nostres dies en un estat de conservació insòlid, gràcies al fet que el riu que hi creuava ben a prop va cobrir-les de sorra fina. Amb el pas de milions d'anys, aquesta sorra va quedar petrificada. Així va formar-se gres, que mantenint la forma original de la marca, va resultar en un motlle natural de la pell del dinosaure. Es tracta d'una impressió única a Europa, que en fer-se just abans de l'extinció, reforça la teoria de que els dinosaures van viure en la seva màxima esplendor fins que l'impacte d'un meteorit sobre la Terra va extingir-los de manera sobtada, en contra de la versió que defensa que van extingir-se pel canvi climàtic que va provocar l'activitat volcànica. Els investigadors responsables de la troballa n'han extret un motlle de silicona per poder recrear les marques al laboratori de l'Institut Català de Paleontologia, on disposen de tot l'instrumental i on hi poden treballar amb més minuciositat sense afectar les originals. El que es fa des de l'Institut Català de Paleontologia és fer la recerca dels diferents moments que hi ha del Mesozoic a el que seria el Prepirineu, que són bàsicament l'inici del Triàsic, però sobretot a finals del Cretàcic, que és l'època de l'extinció dels dinosaures. Per tant, allà el que estem fent és estudiant els ecosistemes, les espècies que hi vivien, just en el moment abans de que hi hagués aquesta gran extinció dels dinosaures que es va produir fa 66 milions d'anys. Per l'aspecte i la mida de les escates, estimen que es tracta de la pell d'un titanosaure, un sauròpode de coll llarg i cap petit, herbívor, que podia arribar a mesurar fins a 20 metres de llargada. Se sap que habitava les terres catalanes amb altres dinosaures com els anquilosaures, els hadrosaures o els carnívors teròpodes. D'aquest tipus de dinosaures se n'han trobat poques restes o empremtes de la seva pell tot el món, podríem parlar de 5 o 6 troballes. L'altra rellevància és que, de fet, són les marques de pell més recents que es coneixen a tot el planeta, és a dir, són les que són en temps més properes a l'extinció dels dinosaures al límit cretàcic-terciari. Això ho fan molt important i esperem en un futur doncs, poder seguir fent recerca en aquest camp. Doncs a l'Autònoma ja portem bastants anys en col·laboració amb la paleontologia desenvolupant aquestes investigacions.